Estimats opositors i opositores d'Oposites Fàcil, anem amb una nova ronda de tests comentats OF. Comencem. Un cop desenvolupat el mapa autonòmic, Espanya està constituïda per... Molt bé, 17 comunitats autònomes i 2 ciutats autònomes. Quan parlem d'un estat unitari, el fet que la mateixa llei s'apliqui de manera igual, regular per tot el territori, quina d'aquestes característiques és? Quin d'aquests principis és? Doncs és la uniformitat. Quin article de l'Estatut d'Autonomia diu que la vegueria és l'àmbit territorial específic per exercir el govern intermunicipal de cooperació local i té personalitat jurídica pròpia? Doncs ho diuen a l'article 90, que s'inclou dins de la secció tercera del capítol 6 del títol 2. Espanya, i d'acord amb la Constitució espanyola, què d'això no tenim? Tenim única Constitució, únic ordenament jurídic, únic estat, única administració pública? El que no tenim és una única administració pública. Hi ha moltes administracions públiques, però sí tenim una única Constitució, un únic ordenament jurídic i un únic estat. Moltíssimes gràcies per la teva atenció.